I aquest matí ha mort a Eivissa la dona de 66 anys que la setmana passada va ser rescatada de l'aigua per uns banyistes i reanimada pels serveis d'emergències després d'ofegar-se a la platja d'en Bossa. La víctima, que era eivissenca, va romandre 6 dies ingressada a l'UCI de Can Misses. També en el mateix hospital continua en estat crític el submarinista de 35 anys que va ser ferit de gravetat per l'hèlix d'una embarcació a Cal Olivera, Santa Eulària. Segons fonts hospitalàries, l'home continua estable dins la gravetat.